Un gust de sexe als llavis i a la pell. Tot és més dens a la polpa de l'aigua i més profund quan comença el capvespre. Goludament torno al secret. L'ambosta d'aigua salada a l'arbre, la peresa, i aquells llavis febrosos que buscaven uns altres llavis, veritats, miratges. Molt més enllà de qualsevol mirada, la Sal encén un èxtasi de fosques sensacions, de quietuds molt tenses. Si defalleix la ment, el sexe vibra. Lleis i confins s'esbalcen davant l'aspre perill de vida. Rutes i prodigis, aquietats, proclamen els designis. Closos els llavis tornen a recórrer l'espai fecund en què es concentren totes les voluntats. I el cicle recomença.